En aquests pantalons d'una víctima de violació hi ha restes de semen que es veuen a través de la llum ultraviolada i que han de ser analitzades. L'ADN que se n'extregui podria identificar l'agressor, sempre que el seu perfil genètic formi part de la base de dades policial conjunta. És el procediment que segueixen els Mossos d'Esquadra quan s'enfronten a delictes molt greus, com les agressions sexuals o homicidis. Agafen mostres del lloc dels fets o dels detinguts, sempre que hi hagi el seu consentiment o bé una ordre judicial. Com més mostres, més possibilitat de coincidència. Per això veuríem bé prendre l'ADN als reclusos condemnats per casos greus, com fan a altres països. Si les forces i cossos de seguretat tinguessin la possibilitat de prendre de forma obligatòria en aquests delinqüents o sospitosos de cometre delictes molt greus, com les agressions sexuals, homicidis, doncs es facilitaria molt la feina policial i, a més, doncs, trobaríem una eficiència molt superior. Avui els Mossos han introduït a la base de dades un perfil genètic d'un agressor que ha coincidit amb una altra mostra de la Policia Nacional. Si en un futur es deté la persona que s'identifica amb aquest perfil, haurà de donar explicacions sobre per què es va trobar el seu ADN en dos casos anteriors.